Bona vesprada, moltíssimes gràcies a tots per estar ací. És un goig veure tants amics i també tanta gent que no conec personalment, possiblement per les xarxes, però personalment a moltíssims no vos conec. També moltíssimes gràcies als companys de taula que m'han precedit, al director de la biblioteca Roma Seguí, al meu editor Vicent Olmos, al molt honorable senyor Enric Morera i al col·lega de professió i d'interessos historiogràfics, Ferran Arxilés, al qual ara mateix intentaré no contestar, però sí que esmentar algunes de les problemàtiques que ell mateix acaba de plantejar. I tot això, la presència de vosaltres i dels companys de taula, la veritat és que em fan doblement o triplement feliç avui. I explicaré per què en aquesta relació amb l'origen del llibre. D'on naix els valencians des de quan són valencians? Doncs de dos braços d'una mateixa font. D'una banda, de la meva pròpia inquietud personal sobre què és i per què existeix la identitat valenciana, una inquietud que inicialment vaig desenvolupar moltíssim gràcies als companys del fòrum de debat digital valencianisme.com, que fundà Pere Fuset fa més de 15 anys, i alguns dels quals veig així entre el públic. I d'una altra banda, el llibre naix de la meva formació i investigació doctoral. Jo vaig fer els cursos de doctorat a la Universitat Pompeu Fabra en un itinerari que tractava sobre el fenomen identitari al llarg de la història. I el treball que vaig fer pràcticament en cada assignatura era el mateix, i era comparar el que la historiografia catalana havia dit sobre la identitat catalana i els catalans en cada època i el que havia dit la historiografia valenciana sobre els valencians i la identitat valenciana. El resultat era, en primer lloc, que la major part dels historiadors valencians, fins i tot els nacionalistes, no s'havien preocupat en absolut per la identitat valenciana. En segon lloc, el que veia també és que alguna cosa no encaixava quan es tractaven de conjugar els fets històrics dels valencians amb la proposta identitària que proposava el nacionalisme valencià dels darrers 50 anys. I així, en esta investigació, em vaig trobar amb els treballs de Ferran Arxilés i de Nelo Martí, també, que s'interessaven per la configuració de la identitat valenciana entre els segles XIX i XX, i són de Plutó, com bé ha dit Ferran, i tractaven precisament de trobar una explicació a aquest desencaixament entre proposta identitària actual i trajectòria històrica. A més, també a través d'ells vaig anar a parar a la magnífica col·lecció del fet identitari d'Afers, el món de les nacions, que recollia treballs i traduccions d'autors com Gellner, Hrock, Smith, Anderson, que havien treballat tots sobre el fenomen identitari. Per això, tot plegat, estic avui doblement o triplement feliç per conjugar a molta de la gent que d'una manera o d'una altra ha participat en la producció i publicació del llibre. I què és exactament el llibre? Ja n'ha parlat un poc el mateix editor, també el president de les Corts, també Ferran Arxilés, però és el resultat, precisament, quan parlava de la meva formació doctoral, és el resultat d'una part de la meva tesi doctoral, la dedicada a estudiar les primeres manifestacions de la identitat col·lectiva territorial dels habitants del Regne de València, creat per Jaume I en 1238. En concret, estudia l'aparició entre 1330 i 1360 d'un gentilici comú per a tots ells, que es veu, molt clarament en la documentació, fortament vinculat al procés d'extensió dels furs de València i de desenvolupament de les Corts i de la Generalitat com a dos de les principals institucions governatives de la comunitat política del territori valencià. És una primera aproximació, veureu que és un llibre relativament curt, però després d'haver examinat milers de documents, això sí. I en relació amb això, també m'alegra moltíssim que just després de finalitzar la meva tesi, quan ja tenia un poc la idea de què seria el llibre, apareguera el llibre d'Agustín Rubio Vela, El patriciat i la nació, sobre el particularisme dels valencians, que és una investigació potentíssima sobre la identitat valenciana entre finals del segle XIV i tot el segle XV. I ell, que no havia investigat el període anterior, justament el que miré jo, ja intuïa molt clarament que la primera consciència col·lectiva valenciana devia haver-se format lligada a l'extensió dels furs de València, com també el mateix Antoni Ferrando havia dit molt abans estudiant el nom de la llengua. I justament això és el que jo vaig poder demostrar o tractar de mostrar amb documents, precisament perquè és el que els documents ensenyaven. En aquest sentit, vos recomano encaridament que, si vos interessa la identitat valenciana,
llegiu els dos llibres, fins i tot primer el d'Agustín Rubio Vela, que es va publicar fa 2 o 3 anys, ja ha passat molt desapercebut, per a comprovar la potència a la qual arribà la identitat valenciana medieval, i després el meu per a remuntar-nos als orígens primigenis d'aquella mateixa identitat. Per una altra banda, cal deixar clar que tant el mateix Rubio Vela, com Ferran Archilés, com jo mateix, o com tots els historiadors actuals que ens dediquem al fenomen identitari, sempre insistim en que les identitats col·lectives han sigut molt canviants al llarg de la història, que ja ho assenyalava Ferran fa un moment. I d'igual manera que en la pròpia actualitat moltes vegades són difícilment capaços d'arribar a comprendre el pensament o les sensacions o els sentiments d'altres pobles, ja siguin d'una tribu molt llunyana o d'una societat propera, molt propera, però culturalment molt diferent a nosaltres, la veritat és que tampoc són capaços o són difícilment capaços de comprendre les identitats de fa 400 anys o 600 anys. En tot cas, malgrat tindre això molt clar, la bona qüestió és que també sabem que moltes de les identitats col·lectives actuals, sobretot les nacionals, que ens afecten a tots, es basen en interpretacions històriques, per la qual cosa conèixer els processos de formació i evolució identitària resulta fonamental per a poder conformar les nostres pròpies identitats avui en dia. De fet, ho he pogut comprovar abastament en els apenes 10 dies que duem de promoció, activa promoció, en els quals, sense ni haver-lo llegit, ja s'han posat en contacte amb mi desenes de persones per a dir-me que el llibre no tenia raó en absolut, per uns motius o per uns altres. Però aquests motius sempre tenien el seu origen en una determinada interpretació de la història dels valencians. I és per això que a continuació tractaré de resumir molt esquemàticament 3 parts del llibre o 3 grans consideracions que es poden fer a partir del llibre entorn d'aquests principals punts calents de discussió que he observat entre els interessats en la qüestió identitària valenciana. En primer lloc, sobre la inexistència dels valencians abans de 1238, molta gent, quan indiques que la identitat valenciana es configura entre els segles XIII i XIV, es replica de seguida que llavors què era la gent que vivia anteriorment ací sinó valencians. Doncs no eren valencians, valencians eren els habitants de la ciutat de València i parar de comptar. En època romana, quan es va fundar la ciutat, no hi havia cap territori semblant a l'actual en el qual habitaren valencians en un sentit ampli, com es pot veure en el mapa de les demarcacions administratives romanes, però tampoc això passava en època andalusina, que és el que solen alegar eixa mateixa gent arguint l'aparició d'una taifa anomenada la taifa de Valancilla en el segle XI. En primer lloc, cap de les formes territorials que adoptà la taifa de Valancilla era semblant al territori valencià actual, com també podeu veure en aquest altre mapa, la taifa de Valancilla en el segle XI. En segon lloc, a banda que no tenia les mateixes fronteres ni semblants, els habitants de la taifa de Valancilla no tenien una identitat diferencial als de la de Toledo, Ronda, Saragossa, Badajoz o Niebla, perquè les taifes no eren territoris com els cristians, amb una dinastia pròpia i unes institucions legislatives i de govern pròpies, amb representació dels habitants, o el que podríem dir representació en època medieval, sinó que eren simples demarcacions de poder dins de la comunitat islàmica. De fet, taifa no vol dir regne, que és una paraula que empraven els cristians, sinó que significa més prompte facció, bàndol. I cap taifa andalusina dona origen a un territori polític cristià posterior. Què se n'ha fet sinó de la taifa de Toledo, la de Badajoz, que arribava fins a Lisboa, o la d'Algeciras, que podeu veure en el mapa? Per què no són l'origen de territoris actuals, ni d'identitats actuals? Doncs perquè els territoris actuals tenen el seu origen en època medieval cristiana, com és evident en els 4 territoris de la Corona d'Aragó que encara avui en dia existeixen. Aragó, Catalunya, València i Mallorca, incloent l'arxipèlag balear. Per tant, si en l'actualitat hi ha aragonesos, catalans, valencians i mallorquins o balears, és perquè la seva identitat és un llegat molt transformat dels territoris cristians medievals i no de cap altre territori andalusí o anterior. De fet, en contra del que solen al·legar aquestes mateixes persones, no hi hagué continuïtat entre la societat andalusina i la cristiana posterior. Deixant de banda conversions, que n'hi hagueren, els musulmans foren segregats en moreries i reserves senyorials, com bé ha estudiat Josep Torró,
i visqueren sempre al marge, amb la prohibició de casar-se amb els cristians i continuant amb els seus costums i la seva llengua, l'àrab, fins que foren definitivament expulsats en 1609. Per tant, abans de 1238, ni entre els romans ni entre els musulmans no hi hagué mai valencians del senyal segura com els entenem avui en dia. Què passa amb els valencians a partir de 1268? Què passa després d'aquest any? Doncs que Jaume I conquerí una porció de territori andalusí i creà el Regne de València, primer de Benifassà a Biar, al qual es va afegir unes dècades després, en època de Jaume II, la governació d'Oriola. Aquest territori, doncs, era pràcticament igual que l'actual valencià, amb unes lleis modificacions interiors en la zona de Villena, també en Jumilla, Jumella, que per un temps va pertànyer al Regne de València i després ja no va ser-ho, o també, com és conegut, en la d'Utiel Requena, que es va incorporar al territori valencià en el segle XIX. A més, en aquest cas, el nou territori sí que tenia unes lleis i unes institucions pròpies, que, com havia passat amb els territoris cristians del nord de la península, acabarien donant peu a una identitat col·lectiva territorial. Per exemple, gràcies als magnífics estudis de Josep Maria Salrach i Stefano Cingolani, sabem que ja en el segle XII, en els comtats catalans, tot i que no existia Catalunya com a principat, un fet que es produiria més tard, en el segle XIV, sí que hi havia ja un concepte diferencial de ser català, fora el que fora això, des de Salses fins a Tortosa i fins a Lleida, fitant amb Aragó. I també en Aragó, encara que no hi ha estudis tan detallats, o jo no els conec, sabem que a començaments del segle XIII hi havia una potent consciència d'aragonesitat, almenys entre les elits del regne. Precisament, foren els catalans i els aragonesos els que poblaren el Regne de València i ompliren les ciutats que s'havien buidat de musulmans o en fundaren de noves. Però, evidentment, pel simple fet d'arribar al nou territori no passaren a considerar-se valencians d'ipso facto, sinó que això fou un procés prou més llarg de diverses generacions. I segons s'ha pogut documentar, com explica en el llibre, pareix que aquest procés va estar molt lligat a la mateixa extensió dels Furs de València i el desenvolupament del govern mancomunat del regne a través de les Corts i de la Generalitat. En concret, hi hagué un fet clau en el procés identitari valencià. La disputa per l'aplicació d'unes lleis o d'unes altres. Tot i que Jaume I, entre 1238 i 1261, tractà de promulgar els Furs de València com a legislació única del regne, i això és el que normalment pensem, que els Furs de València són la legislació única del regne des d'un principi, la veritat és que la noblesa, majoritàriament d'origen aragonès, es rebel·là i aplicà en bona part dels seus senyorius, que eren molts, els Furs d'Aragó, ja que eren més propicis a l'autoritat dels nobles, i en canvi els Furs de València eren molt més propicis al poder del rei i de les viles reials. Així que era una lluita de poders. En conseqüència, el país estigué dividit durant moltíssimes dècades, com podeu veure també en este mapa, que només arriba al Regne de València fins a 1300 aproximadament, i podem veure que en roig tenim els municipis, els consells municipals, els senyorius, poblats a Fur d'Aragó. En blau tenim els que van ser poblats a Fur de València o algun altre Fur, també llei islàmica, i en marró clar o beix tenim els que no sabem ben bé quina llei tenien. Però el que sí que es pot veure és que hi havia una divisió clara en el país. S'arribà fins i tot a la Guerra Civil, que també s'explica en el llibre, la qual cosa provocà dues coses. D'una banda, que els partidaris dels Furs de València, bàsicament el cap i casal i la resta de viles reials, es cohesionaren d'una manera molt forta entorn d'unes lleis i d'un territori que portaven el nom de valencià, i d'una altra banda, que la potent resistència dels aragonesos ocasionarà que ni els Furs de València foren generals, ni les Corts funcionaren com una institució representativa de tots, ni en conseqüència hi haguera encara una consciència col·lectiva comuna al conjunt d'habitants del regne. De fet, durant tot aquest període en què hi ha aquesta lluita, que va ser molt llarga, durant moltes dècades, entre els Furs de València i els Furs d'Aragó, mai s'utilitza el concepte de valencians per a definir els pobladors del territori, sinó que sempre es recorria a circunloquis com els regnícoles, els del regne, els habitadors del regne, etc. Finalment, però, després de moltes temptatives i gràcies a una sèrie de canvis que s'expliquen en el llibre, en 1330 els Furs de València foren acceptats per tots, per quasi tots, i justament en aquella mateixa dècada començà a aparèixer el gentilici valencià, per a fer referència a tots els habitants del regne. Un fenomen que es consolidà per complet en les dècades de 1350 i 1360,
el caliu del desenvolupament de les Corts Valencianes i la creació de la Generalitat Valenciana precisament llavors. A mitjan segle XIV, doncs, cristal·litzà per primera vegada una identitat col·lectiva amb el nom de valenciana i aplicada pràcticament al mateix territori que en l'actualitat continuem considerant com a valencià. Ara bé, i així entrem un poc en el diàleg amb els historiadors i també amb molta altra gent que té moltes preguntes sobre el que es pot dir en el llibre. Voldria fer una sèrie de consideracions finals sobre aquella consciència identitària, tornant un poc als possibles usos polítics d'estudis com el que presentem avui així. La primera consideració és que, contràriament al que va interpretar Joan Fuster, aquella identitat valenciana no va ser una identitat particularitzant, ni regionalitzant, ni menor d'una identitat catalana prèvia, sinó que va ser una identitat nova i inclusiva, que aplegava tant als habitants del regne d'origen català com als d'origen aragonès. En aquest sentit, és també cabdal l'aportació que va fer ja fa 17 anys Enric Guinot en els fundadors del Regne de València, en el qual va poder documentar que entre els segles XIII i XV, aproximadament un 60-65% dels pobladors provenien de Catalunya i entorn d'un 30% procedien d'Aragó. Però en cap cas vivien uns en una zona i altres en altra, sinó que sempre es barrejaren en proporcions diverses per tot el territori. I precisament sobre aquesta barreja, sobre aquesta fusió de catalans i aragonesos, nasqué la consciència valenciana englobant-nos a tots, segons sabem ara. La segona consideració és que aquella identitat devia ser molt diferent a la nostra actual. No s'havien inventat ni les falles, ni la paraula meninfot, ni tan sols la paella. Aquella identitat, per contra, devia estar lligada a la consciència de pertànyer a un territori amb unes lleis i unes institucions pròpies que servien als seus habitants per a viure un poc millor, per a tindre una sèrie de privilegis i d'organismes de govern que els podien ser útils en la seva manera d'estar en el món, podien defensar la seva col·lectivitat. La tercera consideració és que el que s'explica en el llibre és simplement l'origen primigeni d'aquella consciència, que durant tota l'edat mitjana va ser molt diversa tant a escala territorial, ja que devia ser molt més potent en llocs com la ciutat de València o la resta de viles reials, com a escala social, ja que en aquells moments entre les elits devia ser més forta, precisament pot ser a l'inrevés del que passa avui en dia, ja que en aquell moment eren els principals beneficiaris de la identitat valenciana. Igualment, durant molt de temps, aquella identitat fou perfectament compatible amb la consciència de sentir-se originari de Catalunya o d'Aragó, de manera que també durant molt de temps, fins al segle XVI, els valencians en molts contextos foren considerats catalans o aragonesos independentment de que ells tingueren una identitat col·lectiva valenciana. Finalment, la quarta i darrera consideració és que aquella identitat territorial valenciana és la que acaba consolidant-se amb el pas del temps, però convisqué entre els valencians amb altres, com per exemple l'espanyola, que aparegué més tard, a partir del segle XVI, i acabà transformant-se en una potent identitat nacional durant el segle XIX. Que una siga més antiga que l'altra o que una siga més potent que l'altra no vol dir que una siga millor o l'altra pitjor, ni que tinguem l'obligació moral de sentir-nos adherits a una o l'altra, la valenciana o l'espanyola. Les tries identitàries contemporànies són això, tries que fem cadascun de nosaltres, individualment i col·lectivament, ara i així. Ara bé, per a poder triar amb cert coneixement de causa, hem de tractar de conèixer la nostra pròpia història i això és el que he intentat, ni més ni menys, amb aquesta investigació i aquest llibre. Moltíssimes gràcies.